Bones a tots, soc en Baxter500 i avui us porto un altre vídeo de gameplay comentat i variadillo. En aquesta ocasió tornem old school style amb el Contra 3 per la Super Nintendo, el Contra 3 The Alien Wars. Aprofitaré aquest vídeo també per dir una petita coseta molt ràpida respecte al meu vídeo del Batman, la meva sèrie del Batman. Aquest dissabte tindria que haver pujat un, no ho he fet, però es pujarà. Però no ho he fet, però es farà. Vale, ja està. Petit incís. Molt bé, el que us deia, joc del 92... AD 2636 en una ciutat monogràfica en 2D, una espècie d'anus es cerneix sobre la civilització i un llumet de color és el final imminent, una llum i llums multicolors i de cop, evidentment, la civilització s'ha destruït en una espècie de franges horitzontals molt feotes. Senyors, actualitzeu gràfics. Bueno, no importa, no us fotré la culpa perquè és el 92. The Alien Wars Begin. Buah, quin mal de cap llegir aquestes coses. Aquest text desplaçant és molt estressant. I aquí tenim els alfa machos perquè salvaran el planeta, evidentment, clar que sí. Contra 3, The Alien Wars. Un player, sí, un player, però abans anem a la option. Level normal, ja està bé. I player em posaré 7, em posaré 7 vides perquè passo de morir. Contra 3, The Alien Wars, 1992, Konami. Tenim ja experiència amb els jocs de Konami. Stage 1, m'han dit, juga aquest joc, és molt divertit. Konami no, un amic. Així que jugo, serà molt divertit. Som-hi! Oh, som el Rambator Massat i tenim una metralleta de mandarines que repel·lirem la invasió alienígena amb la meva metralleta de mandarines que, hòstia, té la potència suficient per destruir un cotxe. Què és això? Tinc una espècie d'escut psicodèlic que amb llumetes psicotròpiques em protegeix del món. Que guai, com mola. M'ataquen enemics i una espècie de coses volant que em donen lletres. Uau! La meva metralleta de mandarines s'ha convertit en un canyó de melons vermells, disparant 4 melons. Bueno, 4 no, en files de 4, dispara molts melons, concretament infinits melons. Què és aquesta H? Hijo de puta, H d'hijo de puta. Oh! Són els coets, hijo de puta, que fan el treball per mi, ja no em cal ni apuntar. Oh, el perroflauta, m'atacava un gos. Aquest gos d'aquí darrere sembla que estigui menjant carn, però gira, té un rostre molt lleig. I quan passes, i dius, ah, ha passat el perill, doncs no, t'ataca. Molt bé, rebentem aquesta caseta, rebentem tot ésser viu que s'acosti. Ja veieu que el secret en aquests jocs d'abans de 1995 és deixar apretat el botó de disparar, deixar-hi un petit pes a sobre. Jo ara mateix tinc un dau sobre la taula que pesa un colló i part de l'altre. Què és aquesta basura? Una paret que dispara boles. En raó ens han invaït els alienígenes en aquesta tecnologia militar tan avançada. Una paret completament estàtica amb 2 canyons que dispara boles a 10 metres de distància. La humanitat està perduda. Què és això? Oh, Déu meu! Puc conduir un tanque! És com el Battlefield, però amb gràfics horribles. Bé, anem amb aquest tanque que només pot avançar cap endavant i pagar una espècie de canyonazo que té un retrocés que per un metre que avanço un torno enrere 5. Molt bé, una altra paret ofensiva d'aquestes. Que inútil. Oh! No! M'ha matat un dels canyons de terra! Que bàmer! Bueno, tornem a tindre... Ai, la meva estimada metralleta de mandarines que no volia res més. Defensarem la terra amb els poders fruitals. Oh! I un escut psicotròpic. Mandarina i setes. Som el capità planeta protegint el que seria la vida a la Terra amb elements, això, de la Terra. M'estic perdent per jardins molt raros. Què és això? S'ha derrumbat un edifici i apareix un alien conduint una espècie de tanque pinyata que dispara canons, que dispara missils on no hi soc. I ja està, s'ha destruït. Doncs en raó, xaval, Brett, hem donat un vehicle que, perdona que t'ho digui, però és una puta merda perquè dispara on no hi soc jo. Més missiles, hijos de puta, que em fan la feina. Perfecte, com mola. Me'ls quedo. Què passa? No puc avançar. S'ha acabat el mapa. S'ha acabat el pressupost. Aquí es va acabar el pressupost del joc. I, oh! Un avió amb increïbles gràfics 3D. Aquest acollonyament. El terra explota i crema espontàniament. Clar que sí, com tots sabem, l'asfalt és un material altament inflamable que produeix reaccions rares i fa que quan tiris coets surtin volcans d'asfalt a la roca viva. A més està bé perquè aquests volcans segueixen un patró molt correcte, o sigui, erupcionen cada... No! M'he menjat un volcà. He menjat un volcà i mira que això està fet a prova de nubis. Està fet a prova de noobs. Bueno, passem per les boles. No, m'estan matant les mandonguilles aquestes. No, m'ha tornat a matar la mandonguilla! Bueno, doncs ja està. Fora mandonguilles, ja ni em molestaré en matar-les. Llengües de foc. Tot això bastant suportable. Oh! Més melons, quatrimelons. L'atac dels melons. Perfecte, armamentístic. Serps de foc, clar que sí. Tot això recordem que és asfalt, que està cremant, O sigui, és el calçat. Un dia si estàs fumant i se't cau un pitillo terra pots provocar això. Per sort, tan ràpid com s'incendia s'apaga. Són les propietats químiques
de l'asfalt, no n'era conscient fins llavors, es torna a acabar la pantalla, s'ha acabat el pressupost. Sí, no, s'ha derrumbat la pantalla, atenció, té pinta Final Boss, i la Dove Reader, que ha passat per aquí dient que tinc una actualització, ho sento, no l'instal·laré, perquè estic lluitant contra el Final Boss, que sembla un Pokémon deforme, que em tira abelles. Molt bé, comença la batalla trepidant, un enemic poderosíssim, està vomitant coses rodones. Bon intent. He vist que intentes... Oh, m'has matat, no sé com ho has fet. Ai, què diu? Déu meu, sóc al·lèrgic als meus jocs. Hòstia, he tornat a morir, que pèssim, però tinc més bombes psicodèliques d'aquestes. Espero que et facin mal, i si no, m'atraguet a mandarines. Oh, tinc un esternut. Allò que tens... a la punta de la llengua. Uah, acaba de volar tots els papers de la meva taula, però no importa, estic lluitant contra una tortuga. Això ho compensa tot. Molt bé, tortuga, em volies enviar mosques. Llàstima que les mosquetes de merda no funcionen contra mi. Molt bé, destrossa't la panxa contra terra mentre explotes. Yeah, que mascle que sóc! Tinc 2 armes. Això augmenta la meva virilitat. O almenys això em van dir a pont aeri. Quan vaig anar l'últim cop, molt bé, molta score, no la vull per res. Em podré pagar l'hipoteca? No, doncs ja està, no sé per què me la doneu. Què és això? És com un mapa amb una espècie de grans de pus brillants. Crec que tindré que aparèixer allà. Apareixeré una mica al cantó perquè té pinta que em fa caran si vaig allà. Oh, quin efecte de càmera giratòria que s'acosta. Aquí es nota que va anar-hi molt de pressupost del joc. Què és això? Estic mirant-ho des de dalt? Oh, em puc estirar, què amo? A veure, avancem. Oh, tinc un laser. Oh, m'he caigut del agujero! No, home, no. No, home, no. Ah, així giro. Uau, estic jugant amb un emulador i realment la configuració de tecles és pèssima. O sigui, estic amb una mà... Game over, no fotis. Va, vinga, fotem-li un altre try. Doncs què deia, estic amb una mà, estic disparant amb el dit petit, girant sobre mi mateix amb el dit cor i l'índex, i estic disparant amb el dit gros. O sigui, és una posició molt rara de mà. Saps? Wow, un altre cop d'aquests efectes de zoom. I tornem a veure, amb això es dispara i amb això gira. Vale, ja està, només tinc que saber aquests 2 botons, perquè el botó de disparar no el deixaré anar en cap moment. Haig d'admetre que aquesta perspectiva és una mica marejant, però bueno, no passa res, m'hi cago en la puta! Un cuc fet de fulles d'afaitar. No passa res, tinc una manguera de mandarines. Això em protegeix de tot mal terrestre i alien. Són les Alien Wars. Recordem que les Alien Wars van ser així. Contra 3 ens protegirà davant d'atacs. Oh, nice tiros giratoris. No t'han funcionat perquè no apuntaves. La veritat, disparaves molt la tuntun. Què és això? Fer. Oh, tiro missils. Seran els missils, hijos de puta? No, aquests no segueixen a la gent. Oh, Déu meu, quina sopa que tinc. Oh, passem per aquí. No, un altre cop! Un altre cop! El mateix puto forat de merda. I tu el creues, cabrona, a la primera! No hi ha justícia social. A veure, passem. Vale, deixem la manguera de mandarines en modo activated permanently. Molt bé, Cook. Has intentat embestir-me, ha sortit un altre Cook. Joder, quina sopa que tinc. No veas. Van venint més soldadets d'aquests que tenen armes i no les fan servir, cosa que s'agraeix. Si tinguessin un canyó de mandarines com jo, estarien... No, home, no. Està pillant l'al·lèrgia d'aquest joc. A veure, torno a tindre missils, hijos de puta. Hijo de puta. Buah. Oh, Déu meu, quin nas que tinc. Estic tot vermell i irritat. He trepitjat una mina, però me l'he esquivat perquè aquest home és molt gran i camina una mica com Chiquito de la Calzada amb estrenyiment, però no passa res perquè m'acaben de donar una vida. És un incentiu per treballar. Un escut psicodèlic! Perfecte, soc invencible. Ni un barranc em pot aturar aquest cop. No amb el meu escut psicodèlic, man. Hey, mate. Vale, anem per aquí. M'acabo de donar compte que tenim unes fletxetes que ens indiquen a tot color i per màxima facilitat i comoditat on són l'espècie de búnkers aquests de la Segona Guerra Mundial. Ens els hem patat a tots! Hem guanyat! No m'ho puc creure! Què passa? Què és això? Un altre Final Boss! Amb aquest cop amb aquesta perspectiva estúpida. Molt bé, has intentat disparar-me i donar voltes i vale, ha funcionat. Ha funcionat? Vale, s'ha de reconèixer el mèrit, però jo tinc bombes psicodèliques i tu no. I quan acabi, en tiro un altre. Perquè en sobren. Ah, no en sobren, precisament no en sobren. Bueno, doncs anirem a Old School Style, disparant missils. A veure, he tornat a perdre els controls de... Me cago en la leche, m'ha tornat a matar? Bueno, doncs disparem. Disparem al normal... Vale, t'he empatat algo. Està donant voltes, què fa? No, m'atropella. Ojo al nyordo. M'està donant voltes i vol embestir-me.
Aquesta és amb la tecnologia que The Alien Wars es lliurarà. Ja sabeu, nois, el dia que vinguin els aliens és qüestió de pillar una metralleta molt totxa, està molt mazat, ser Rubialis i portar una cinta al cap, són els elements de... No! Uf, això em tindria que haver xafat. Gràcies a Déu que aquest joc és de 1992 i encara no havia existit les físiques com les coneixem avui en dia. Molt bé, donant voltes, Super Rambo aquest s'està esquivant tots els seus trets. La putada és que queda, quan la Terra queda mirant a Pocon Norte i és impossible donar voltes i apuntar amb aquest home. Espera, ara que ho penso, tinc una bomba psicodèlica. No te l'esquivis, és més mora't, no s'ha mort. Té una gran estima per la vida, però sí que... Oh, el meu canyó de mandarines és inefectiu. És inefectiu contra aquesta espècie d'aranya gegant que té moltes armes i moltes coses i l'únic que s'ha fet és pujar i baixar. O sigui, és un ascensor, saps? La tecnologia és d'un ascensor. Oh, perfecte, t'has quedat encarat a mi. Molt bé, dona'm aquest anus vermell gran. I què tens? No, no. Música espitosa, estressant. Acabo de donar compte que si el toco no moro. Això anirà bé per enquedar-me davant d'ell i dir-li: ei, tens problemes? Podem parlar? Podem arreglar-ho? Molt bé, podem arreglar-ho? Amb la teva mort ho arreglarem tots els teus problemes. Java Update, Auto-Updater. Molt bé, m'acaba de sortir el Java, però el tancaré. Ai, quina sopa que tinc, quina sopa gallina blanca que tinc. Molt bé, són dos mascles, però el de la dreta és més mascle perquè té dos armes i el de l'esquerra un. A més va de vermell i ajustat, això és una mica gai. Però bueno. Bé, senyors, fins aquí el gameplay comentat del Contra 3, la Stage 3 no arribarem a veure, encara que promet molt. Així que, nois, moltes gràcies per veure el vídeo, subscriviu-vos, comenteu, favoritos, like i ens veiem. Apa, adeu.